fa 4 dies. Molt bé. I què feies a Londres? Ja està. I les deixes? No, estava a la ciutat la passada, perquè és que a Londres hi ha un problema. El lloguer tenir un local així és caríssim. Llavors està davallant moltíssim. I els lloguers estan anant cap a les afores. Totalment castellà està a Acton Park, no sé què. A Stratford, més cap a... No per la vida. Cap a la zona de Maryland, que és London, gairebé cap a ells. Entre Romford, que és on entrenen el Vietnam i el Esnatoia, i després hi ha un poble que es diu Basildon, que jo anava a jugar pràcticament. Però allà devia estar un pastor. Sí, algú que és... No vaig comentar res allà al Facebook perquè vaig dir que si el trobo un dia i vaig preguntar-li, però és una autèntica bèstia. Jo no vaig pagar res allà perquè vaig conèixer un dia de festa un dia i em va dir et convido, ens juguem allò a la partida i vaig jugar amb ell, no sé com vam quedar, però em va convidar i guai, no? Però pitjor puesto de tota Anglaterra. Hi ha un noi al nostre dia, ens va proposar una biblioteca, i havia parlat, i diu, no, li vaig anar a posar i que estan buscant bueno, has d'estar al cas, jo, com que jugo a Blanco, tinc bastant de més i ara mateix sabria perfectament que aquests mesos que vaig estar vivint estava jugant un campionat per equips del Milions, un per equips del Minet, ja ho tenia tot allò, però pràcticament has de compaginar la feina amb jugar i els campionats eren només els diumenges i treballar el diumenge. Era molt difícil, la ciutat del Madrid s'ha parlat de les fas i aquest local el vas buscar i vas caminàvem a la zona o estava allà a Chelsea. Llavors anàvem a una... Veus ja tu tinc bé que estàs relativament... és la de nostre. I vaig buscar un dia impositarant, no vaig anar a la nòvia, la vaig avorrir amb estona i... Però només hem estat a la feina que jo... Bueno, està bé, a Londres hi ha això i en actiu la curritant i hi ha un altre l'estació que hi ha a King's Cross, al costat també hi ha un currículum nou de fa 3 anys, 4. I aquest lloc sí que hi vas i hi ha una mica més de reconegut i que et pregunten per buscar i dius, m'agrada, es va enganxar. de billar quan fan? Jo havia jugat bastant 5 o 6 anys. Ho vaig fer amb tots els estudis i tot. Vaig jugar 5 anys. I llavors ara, quan m'agradaria de passar, em vaig tornar a jugar. I vaig tornar a agafar una miqueta. Vas venir un dia a venir a jugar amb el Raúl i parlant amb una Es va venir un dia, a veure si venia a no surto mai perquè estàs molt bé ara. Això sí. I per temps també en Montalet
consigli di aconseguir un sector, Sí, destines els calés per l'escola que tiene el Paco Far, i clar, vaig fer i ara l'objectiu és estar amb una taula de grup, que ja ho tinc ja molt encarat, però clar, ja va fer obres de casa i tot el vaig fer, m'ho vaig fer jo, hem de trobar tot, però... Ocupa temps, però... Bueno, vull dir, estic ja, jo crec que amb 3 mesets ja al gimnàs, i llavors ja... Bueno, ja no sortirà de casa, però... Sí, no, sí que no són segur. Estan jugant aquí. Estan a tres, crec que no. Quin grup està? L'Alba ja molt dolent. Si és dolenta, sabré què passa.
6. No? Esteu, eh?
Pode.